Ara ho parlàvem, no?, amb l'estaf, amb els jugadors, que estem a la meitat del camí. Crec que hem fet una victòria importantíssima, hem d'estar orgullosos de com hem competit, com hem defensat, com hem atacat. Hem entès molt bé que tothom havia de treballar per l'equip davant un dels millors equips del món, perquè t'ataquen per fora, per dins, t'acumulen gent al quadrat, a la base, no perden pilotes, són un equipàs. Per tant, crec que és una gran victòria, moment de sentir-nos orgullosos, de dir que el Barça està viu, però queda un món a Barcelona, per tant, petit avantatge, però és una victòria que encara genera més il·lusió al barcelonisme, no? Les dues coses que estàs dient són molt positives, no? El remuntar un marcador en contra, que normalment ens veníem avall en els últims anys, el fet de mostrar personalitat, la primera part crec que és molt bona, és excel·lent, davant d'un equip que t'apreta, 90 minuts, és molt difícil sortir de la pressió alta que et generen, no? Bé, molt orgullós de com ha treballat l'equip, sí que és veritat que hem d'ajustar moltes coses, no ens pot passar allò dels 10 primers minuts de la segona part, no? Hem concedit massa i hem estat poc agressius i ens hem de donar compte de que si no defensem bé, doncs el Champions es pateix. Bé, de Rafa, que emociona, és una persona que emociona, no té un cor gegant, crec que s'ho ha guanyat ell a base de treball, juga per la dreta, per l'esquerra, no es queixa, crec que és un futbolista determinant per nosaltres, com pressiona, com treballa, bé, ha acabat esgotat, doncs enhorabona a tot l'equip especialment, però Rafa ha fet un dels millors partits des que és jugador del Barça. Como lo sabes, yo estaba buscando este primer gol hacía tiempo ya. Al final me salieron dos, me salió el primero y el segundo. Un partido importantísimo como este, un cuarto de final de Champions contra un equipo, para mí, uno de los mejores del mundo. Y bueno, marcar dos goles y ayudar al equipo a salir con la victoria, para mí, una noche especial. Una noche que guardaré siempre en mi memoria y bueno, pero lo más importante es que el equipo estuvo muy bien en el campo, ofensivamente, defensivamente, supimos sufrir, supimos estar con balón y bueno, logramos hacer un buen partido para una primera vuelta de Champions. Sí, la verdad que sí, es lo que uno quiere cuando entra desde el banquillo y bueno, me ha podido salir así, la verdad que Rafa es un tío que no para de picar y siempre lo intento mirar y buscar y bueno, hoy se ha dado así y ha rematado como Los Ángeles. Sí, está claro, es complicado la Champions, hay muchas fases que te obliga a estar así, a estar atrás, a defender. Ellos tienen un gran equipo y un gran entrenador y te obligan, te meten atrás, pero bueno, tienes que saber sufrir y sobre todo pues tenerlas arriba y marcarlas, que es lo que hemos hecho. Exacto, hay que ser conscientes que es el Paris Saint-Germain, que es unos cuartos de Champions, que no lo van a regalar, no nos van a regalar nada y creo que hay que salir igual o más intensos que hoy para esos 90 minutos que poder quedarnos satisfechos y seguro que nos lo llevaremos.